Començam? Bon dia a tothom, també en els que m'ho segueixen per mitjans telemàtics, bon dia també en el diputat. Primer de tot, disculpar l'assistència del senyor Bartomeu Escandell, per motius personals no podrà assistir, i la senyora Paula Ferrer està de camí, no sé si arribarà a temps. Començam amb l'ordre del dia d'aquesta sessió extraordinària i urgent. El punt preliminar, ratificar el caràcter extraordinari i urgent de la sessió. Bon dia. Primer de tot s'ha de ratificar la urgència de la sessió, que està justificada per la condició de prendre possessió del conseller electe. Gràcies. Votam la urgència. Se necessita la majoria absoluta. Vot a favor. Unanimitat. Passam al punt únic de l'ordre del dia, presa de possessió del senyor Antoni Tur Serra com a conseller del Consell Insular de Formentera. Correcte. Molt bé. Faig avinent que consta a la secretaria, al meu càrrec, la credencial del corporatiu electe, senyor Antonio Tur Serra, que s'ha lliurat a aquesta institució el passat dia 8 de novembre de 2021 per correu electrònic des de la Junta Electoral Central. Es fa avinent als efectes de coneixement públic, i ara per la qüestió també de la llei de consells, que és molt important, per la rellevància profunda que té la qüestió, que la credencial s'ha expedit no com a regidors, sinó com a conseller, una volta que el Consell Insular ja està constituït, de tal manera que la Junta Electoral reconeix la naturalesa jurídica molt particular del Consell Insular de Formentera, on les eleccions són per a un ajuntament, però les credencials, una volta constituït, s'expedeixen per a un Consell Insular. Aquest és un matís important, de tal manera que, efectivament, s'ha expedit com a conseller electe i no com s'havia fet en el seu moment per la resta de corporatius, a no ser que hagin pres possessió després, per la Junta Electoral de Zona d'Eivissa, quan s'expedeix com a regidora per prendre possessió com a Consell Insular. Bé, consta a la secretaria la pertinent declaració d'incompatibilitats d'activitats i de patrimoni que ha estat presentada per l'esmentat senyor el dia d'ahir. És de ser palès que s'ha seguit el model aprovat per aquest Consell Insular pel ple en la sessió extraordinària i urgent del dia 23 de maig de 2019, on s'aprovava la instrucció per al funcionament del registre de declaracions patrimonials i d'activitats que han de formular els càrrecs públics del Consell Insular de Formentera, segons el que se deriva de la llei 16/2016, de 9 de novembre de creació de l'Oficina de Prevenció i Lluita contra la Corrupció de les Illes Balears, i el sistema electrònic que s'ha implementat, que ho ha pogut complir, perquè això a voltes el sistema electrònic no funciona, però ara ha funcionat, així com el que es deriva de la legislació del règim local general i de la de Consells Insulars, que és executiva i que se va publicar en el BOIP número 70 de dia 25 de maig de 2019, just un dia abans de les eleccions. S'ha presentat la corresponent declaració pel sistema electrònic davant la citada oficina i també en paper ho tinc lliurat i ara ho incorporo al registre que se du en la secretaria. Molt bé. També es fa constar que se li ha comunicat al conseller electe que en està ja constituïda la corporació i els grups, la qual cosa va sortir publicada, com és notori, en el BOIP número 102 de 25 de juliol de 2019 i modificada recentment a partir de la presa de possessió de la nova presidenta per al mandat 2021-2023, publicat en el BOIP número 146 de 26 d'octubre de 2021. En conseqüència, caldrà que s'incorpori al grup polític ja constituït, el PSIP-PSOE. La credencial tramesa per la Junta Electoral proclama conseller electe i també, per tant, regidor, però sobretot conseller electe, per la llista electoral del Partit Socialista de les Illes Balears, l'esmentat senyor Antonio Tur Serra, segons el resultat de les eleccions del dia 26 de maig de 2019, per renúncia del senyor Antonio Jesús Sanz Igual. El senyor Tur Serra en està present, se pot apropar a la taula presidencial i perquè aquí està l'exemplar de la Constitució i l'Estatut d'Autonomia i també el protocol de jurament o promesa. Gràcies.
Promet per la meva consciència i pel meu honor de complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del Consell Insular de Formentera, amb lleialtat al rei, i de guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears com a norma institucional bàsica de la comunitat autònoma. En conseqüència, també no existir cap causa d'incompatibilitat, ha de prendre possessió. Bueno, doncs, en nom de l'equip de govern, li dono la benvinguda al conseller Antoni Torserra. Enhorabona, Toni, sé que faràs molt bona feina, ens tindràs al teu costat per tirar endavant en tots els projectes que ja ha iniciat en les àrees de què et faràs càrrec i treballarem com a equip i res, molts encerts i molta bona feina. Donant per finalitzat el ple extraordinari urgent. Bon dia. Bon dia.